Bon dia, avui entrevistarem a Jaume Bosch, l'exalcalde de Sant Boi, i li preguntarem el que pensa sobre l'entrada d'Espanya a la Unió Europea al 1986. Bon dia, Jaume. Hola, bon dia. Bé, doncs l'any 86 jo crec que va ser un dia important per l'estat espanyol, el fet d'entrar a Europa a ple dret. De fet, a Europa ja des dels anys 60 ja teníem uns acords comercials, però l'any 86 va ser l'entrada al club europeu. Jo crec que per tota la gent que en el seu moment doncs, ja havíem estat sempre europeistes, o sigui, jo m'havia sentit sempre molt europeista perquè gairebé Europa representava la democràcia, representava el progrés, representava la llibertat en uns moments del règim franquista i per tant aquest trencament representava entrar de ple dret en aquest món, diguem-ne, que obria uns horitzons fins a aquell moment desconeguts per Espanya. I com va viure vostè aquest moment? Bé, jo el vaig viure il·lusionat, com molts joves en aquell moment, il·lusionats perquè, com t'he dit abans, s'obrien unes perspectives, perquè passàvem a ser subjectes actius d'aquesta Europa, perquè s'obrien moltes possibilitats, també pels joves, també en el món del treball, el fet que després s'aniria desenvolupant, però el fet d'una obertura de fronteres, el fet que Europa ja no fos, quan arribaves a la Jonquera, la carta verda i el passaport i el no sé què, sinó que progressivament, perquè l'any 86 no va ser una obertura total, no? Fins a Schengen, etc. Però sí que era l'inici d'un procés que ens havia d'obrir amb un entorn molt més ampli que l'estat espanyol que en aquell moment teníem com a entorn propi. I has notat algun canvi des d'abans fins ara a l'actualitat? Home, mira, de canvis n'hi ha hagut moltíssims. Els positius són tot el canvi econòmic. Has de pensar que sense Europa segurament avui no estaríem així. No estaríem aquí ni estaríem on estem amb tot, amb educació, amb economia, amb infraestructures. El primer canvi importantíssim de l'entrada a Europa va ser el tema econòmic. Has de pensar que els fons FEDER, que se'n diu, que són fons europeus de desenvolupament regional, han estat una aportació importantíssima per fer ferrocarrils, per fer xarxa viària, per fer equipaments de tota mena. Has de pensar que a Sant Boi, per exemple, la mateixa biblioteca s'ha fet amb fons FEDER i altres inversions que sense aquests fons europeus no s'haguessin fet. Per tant, la diferència és absoluta amb el tema econòmic. En el tema de mobilitat, sobretot el fet que els joves, mira, jo ara tinc el meu fill treballant a Suïssa, que no és la Unió Europea, però bé, aquesta mobilitat i una neboda treballant a Anglaterra, etc. Vull dir, aquesta mobilitat que el mercat de treball és tota Europa, ja no és només a Catalunya, Sant Boi o Espanya, sinó que és a tota Europa. Després, el fet de poder decidir en un entorn molt més ampli. I, per tant, això vol dir que tens un pes dins de l'economia mundial, que tens un pes en la política mundial, i tot això, no sé si després en parlarem, té encara les limitacions, però jo crec que el pas endavant que s'ha fet des de l'entrada a Europa és importantíssim. També per no parlar del tema de la moneda única, amb els seus pros i els seus contres, el tema de la defensa, amb els seus pros i els seus contres, però el fet de que estem a la OTAN, també has de pensar que als anys 80 hi havia hagut 2 intents de cop d'estat aquí a Espanya, el 81, el 82, i en canvi això des del moment en què s'entra a Europa desapareix completament, és impensable. Per tant, canvi important. I en quins aspectes creus que ha millorat Espanya des que va entrar a la Unió Europea? Bueno, jo crec que el que t'he explicat fins ara, Espanya s'ha posat al dia de molts anys de pensar que veníem d'una dictadura. Vull dir, fins a l'any 75 encara hi havia Franco, però després va haver-hi una transició una mica llarga també i per tant veníem d'uns temps en què la democràcia no hi era, les llibertats tampoc, l'economia estava molt mediatitzada, per tant, per Espanya i
per Sant Boi i per Catalunya, doncs ha sigut el retrobar o l'obrir una porta d'oxigen. Jo crec que retrobar una certa normalitat i suposo que aprendre una mica a viure en democràcia. Jo crec que, home, tot i les mancances que tenim, perquè, òbviament, jo crec que les mancances que avui trobem aquí de democràcia són les que també té Europa. No acabem de trobar com ha de ser la participació dels ciutadans, com ens hem de sentir més europeus, i aquí a Espanya també igualment, com hem d'avançar en fer més perfecta aquesta democràcia. Jo penso que tot aquell moviment del 15M, de dir això no funciona i hem de canviar el sistema, va per aquí, va per dir hem avançat molt i ho notem, però hem d'anar més enllà, vull dir, no ens podem quedar aquí. Vull dir, hi ha moltes coses que no funcionen i hi ha moltes coses que han de millorar i per tant jo crec que estem en aquest moment, de dir, hem fet un pas molt important, sí, hem d'anar més enllà, també. I ja parlant a nivell tecnològic, en quins aspectes creus que ha millorat la tecnologia? Home, la tecnologia, en el fet d'estar en un mercat gran, com és l'europeu, et dona accés a un camp de tecnologia importantíssim. Hem de pensar que Europa està finançant molts projectes d'investigació, de desenvolupament, i això és el que permet que les empreses, que els investigadors tinguin recursos, que al final és el que acaba tot, de dir, si hi ha recursos s'investiga, si no n'hi ha no s'investiga. Per tant, la tecnologia ha fet un pas important amb aquests ajuts que han vingut des d'Europa. Tornem a estar amb el tema econòmic, no? Per exemple, actualment hi ha l'horitzó 2020, que es diu, de l'Europa cap al 2020, que és quan acaba aquest mandat europeu actual. Hi ha un projecte que es diu el RIS3, que és Research, Innovation i Smart, recerca, innovació i societat, o societat intel·ligent, que precisament va per aquí, va per incentivar que s'investigui, incentivar les empreses, incentivar també les administracions perquè creïn espais d'innovació, espais de recerca, de desenvolupament, i jo crec que és un dels punts en què Europa també està invertint ara, el fet de la recerca, el fet de les societats intel·ligents i en tot això jo crec que hem fet un salt importantíssim i que anirem avançant, perquè avui dia ja no es, des d'Europa ja no es financia el fer una carretera, almenys aquí, perquè és un país que tenim ja un nivell d'infraestructura, sinó que ara es financia la recerca, es financia la innovació, es financia el fet d'avançar cap a una societat intel·ligent. Per tant, jo crec que estem en una línia, en aquest sentit, amb moltes possibilitats. I a tu personalment t'hagués agradat créixer amb totes aquestes tecnologies? Home, i tant, i tant. Mira, jo d'entrada m'he agradat anar a una escola com el Llor, que no hi vaig anar. Has de pensar que jo anava al Col·legi Balmes, aquí a Sant Boi, i teníem un pati que era el pati d'una casa i allà jugàvem i allà així atapeïdíssim, per tant m'hagués agradat tenir una educació com la que heu tingut vosaltres, tenir un mercat europeu com el que tindreu vosaltres i que, home, jo ja em considero que he viscut en certa manera en aquest mercat, no? Però sí que de jove o de més jove m'hagués agradat tenir aquestes possibilitats i tenir realment els avenços tecnològics que avui dia fan que estiguis connectat amb tot el món sense moure't de casa, no? Vull dir, tot això, clar, has de pensar que quan jo era com tu no teníem ni internet, ni teníem mòbils, ni teníem res, una ràdio i una tele en blanc i negre. Per tant, sí que m'hagués agradat. Però també m'ha agradat una altra cosa, que és ser una mica protagonista d'aquest canvi, perquè l'he anat visquent així de mica en mica, vol dir que no m'he trobat fet, i per tant això també dona aquest estímul de dir, mira, doncs tot això, en certa manera, hem contribuït a que les coses avancessin cap aquí i hem viscut com a protagonistes d'aquest canvi que es nota i que, com t'he dit, es palpa, no? I què en penses sobre la política de l'any 1986? Veus molta diferència amb l'actual o...? L'espanyola o l'europea? Està bé. Home, sí, hi ha diferència. Hi ha diferència. Has de pensar que l'any 86
portàvem pràcticament la Constitució del 77, ens portàvem 9 anys de la Constitució, però amb uns moments una mica convulsos, perquè la transició no va ser plàcida. Vull dir, ara en perspectiva sembla que sigui una transició modèlica i que no va passar res, però hi va haver-hi molta violència soterrada, hi va haver-hi molts moments complicats en aquesta transició. Veníem en l'any 86 del cop d'estat del 82, del 81, del Tejero. Per tant, amb un perill real d'involució, tot i que s'havia superat, però hi havia encara un perill d'involució. Has de pensar que el règim franquista no eren només 4 que manaven, sinó que socialment estava molt extès. Per tant, al 86 hi havia una política encara de molts recels. Sí que teníem una Constitució i teníem ja un estatut i una comunitat autònoma que més o menys anava funcionant, però faltava molta consolidació de l'esperit democràtic i molta consolidació del que en diem la participació i el que en diem el govern del poble, que no hi hem arribat encara, com et deia abans, encara estem lluny. Però del 86 en ara hem fet un canvi important. Jo crec que el 86 estàvem encara en uns moments de consolidació. Ara estem bastant més consolidats, però també és quan es veuen més les mancances i quan veus més que s'ha de fer un retoc important en un sentit o un altre, però que és el moment de dir, home, ara després de tot aquest camí que hem fet, ara veiem que hi ha moltes coses que es poden millorar i ara som a temps de fer-ho. I per tant també aquesta perspectiva et dona més visió de saber una mica cap on hem d'anar. I què va suposar el canvi de pessetes a euros? Home, mira, el primer canvi important és que per sortir fora no havies d'anar al banc a canviar moneda, que això va ser el primer canvi pel ciutadà de peu. Has de pensar que abans, quan sorties per Europa de viatge, havies de pensar, francs francesos per França, florins holandesos per Holanda, francs belgues per Bèlgica, marcs alemanys per Alemanya, lires italianes per Itàlia, i a tot havies d'anar amb una mena de monaderos amb totes les monedes, llavors dir, veure, aquí la lira quan va, i el franc suís quan va, i el franc i el marc alemany quan va. D'entrada, pel ciutadà de peu, la comoditat de dir un euro és un euro aquí a Alemanya, a Itàlia, a França i a Holanda, doncs això ja és un canvi espectacular. I jo crec que aquest va ser el canvi de la gent de peu més important. A nivell d'economia, a nivell d'estat, doncs clar, això també amb els pros i els contres, però clar, impedia les devaluacions que de la pesseta s'anaven fent, vull dir que la pesseta anava perdent valor cada vegada que l'economia no cedeia amb el valor que es donava la pesseta i per tant érem una mica més pobres cada vegada. El fet de passar a l'euro sí que hi va haver-hi unes correccions, per exemple, un cafè em sembla que valia 100 pessetes i ja passava a valer un euro, que eren 165. Vull dir, clar, de cop i volta ens vam trobar amb uns increments importants, però que eren per equilibrar aquell valor d'aquell euro d'unes monedes que no tenien totes el mateix valor. Però jo crec que pel ciutadà de peu va ser un gran avenç el poder anar per tota Europa amb la mateixa moneda. I el problema és que, clar, la moneda, i això és un problema més polític que econòmic, la moneda neix amb un espai territorial que és Europa, on no hi ha una unitat política. I llavors, clar, una mateixa moneda sense unitat política és una mica complicat. És complicat a l'hora de fer polítiques econòmiques, a l'hora de corregir diferències. És el que ens hem trobat ara, per exemple, amb Grècia, que, clar, si Grècia hagués tingut el dracma, doncs probablement hagués pogut fer uns ajustos interns que no ha pogut fer perquè estava a l'euro. I si sortia de l'euro potser ara encara era pitjor per l'euro, per Grècia, i igual que va passar amb Espanya, quan no se sabia massa bé com si ens havien de rescatar o no ens havien de rescatar. Per tant, té unes connotacions una mica complicades el fet de no tenir una política fiscal comuna, una política econòmica comuna, etc. Per tant, tot això també deixa al descobert les mancances que té Europa. Però pel ciutadà, perfecte. I creus que aquest canvi va contribuir a augmentar el comerç o a millorar-lo?
Home, jo diria que no tant el canvi de moneda com el fet de que Europa anés avançant cap a un únic mercat. Jo crec que el fet de que el comerç hagi millorat, l'economia hagi millorat molt en aquests anys, és gràcies a que tenim un mercat que és tota Europa de més de 200 milions d'habitants en comptes d'un mercat de 40 milions com era el mercat espanyol. No? I jo crec que això és el que realment ha donat una força i una empenta amb una indústria, un comerç i també el tema turístic, que ja en l'època, als anys 70, ja tenia força, no? Però encara molt més quan hi ha una indústria turística que funciona, que està a nivell mundial, etc. I tot això ha fet que l'economia espanyola estigui avui en un bon nivell amb respecte a Europa, però sobretot si mirem l'any 86. Jo crec que sempre la perspectiva és bona. Quan avui dius, ostres, tenim molts problemes, sí, clar que en tenim, però si mirem d'on venim, veiem que hem avançat molt i que realment el que no hem de fer és fer un pas enrere, sinó a partir d'aquí intentar com es pot millorar. I quines coses creus que funcionaven millor el sistema d'abans que ara? Home, millor, això és una miqueta complicat, no? Jo diria que el sistema d'abans, potser en algunes coses, el tema de la immediatesa, de tenir la capacitat de moure coses més propera, no? De dir, si s'ha de fer un ajust, es fa una devaluació i l'economia es reajusta. Si hi ha un problema financer, és només el Banc d'Espanya el que intervé i ja està, no? Clar, tot això hem passat a mirar-ho amb escala europea, per tant, les intervencions són una mica diferents i la capacitat d'actuació, cada vegada anem perdent capacitat d'actuació immediata per cedir-la a Brussel·les. Jo crec que això pot ser un problema, però també pot ser una oportunitat. Jo crec que més aviat ho veuria com l'oportunitat de donar més poder a aquesta Europa, si volem que realment Europa sigui aquest espai comú, que sigui un exemple de democràcia, de llibertat, de benestar, sobretot, d'estat del benestar. No oblidem que Europa hauria de ser un model en quant al tractament a les persones, en quant a aquest estat del benestar, que és bàsicament les tres potes de la sanitat, l'educació, l'habitatge, tots aquests espais i l'atenció a les persones més febles. I aquest jo crec que seria una mica el gran repte d'Europa, de dir, de poder arribar aquí. I hi ha coses que amb un poder polític més fort a Brussel·les es podrien harmonitzar una mica més a partir d'acostar-nos més als països que tenen un més alt nivell. Per exemple, amb l'educació ens hauríem de costar més a Finlàndia i amb serveis socials a Alemanya, etc., que hauríem d'anar en aquest nivell. Però jo crec que el fet de donar més poder a Brussel·les no hauria de perdre tampoc la capacitat que des dels governs més propers es tingui capacitat d'incidir. I quan parlo de més propers, jo diria que aquí hauríem de dir des de Catalunya i fins i tot des dels ajuntaments hi hauria moltes coses que algunes polítiques europees s'haurien d'aplicar des dels ajuntaments mateix i tindríem aquesta immediatesa que potser abans teníem, potser ara hem perdut una mica, però que hauríem d'anar reajustant. I en general, creus que hi ha hagut més avantatges o desavantatges? Home, jo absolutament crec que més avantatges, que segur que l'evolució d'Espanya, de Catalunya, no hagués estat la mateixa fora d'Europa, ni hagués estat la mateixa en cap nivell, ni econòmic, ni en seguretat, ni polític, ni social. Jo crec que hem fet un salt, sobretot des dels països que s'ha notat més. S'ha pensat que als anys 70 Espanya estava a anys llum. Jo recordo que quan era com tu i sortíem a fora, arribaves a França i tot ho veies
nou, diferent, pensàvem, ostres, això és un paradís, no? I perquè aquí estàvem, doncs, amb carreteres, amb tot. Jo crec que amb aquests 30 anys el canvi ha sigut tan tremendo que ara és al revés. Ara, quan vas a fora, penses, oi, que vell que està tot. Perquè aquí potser també ens hem passat una mica, però mira, has de pensar que som el país europeu que té més línies d'AVE, els aeroports més nous, tot, clar, el fet totes les infraestructures són noves, doncs realment, quan vas a qualsevol país d'Europa ho trobes tot molt més bé que aquí. Dius, ostres, és que aquí estem a la glòria. Sí, a nivell de parador sí, després s'ha de gratar una mica, hi ha coses a millorar, no? Però absolutament jo crec que el canvi ha sigut importantíssim en bé, i jo crec que encara hauríem de ser capaços de fer aquest altre pas que et deia, de donar més poder polític, de que Europa es construís des dels ciutadans, que tu quan et diuen jo soc ciutadà europeu, et sentissis europeu, no? De dir, bueno, jo Europa queda lluny, no? Europa és de Brussel·les i tal. No, construir aquesta identitat europea, que és el que els pares d'Europa, Schuman o Jean Monnet, doncs, deien que l'Europa no seria efectiva fins que no fos l'Europa dels ciutadans, no? I ara aquesta Europa dels ciutadans encara ens falta una mica per arribar-hi i encara hauríem de deixar anar una mica de burocràcia per acostar-nos que el ciutadà se senti realment europeu. Abans de pensar que aquí a Sant Boi tenim un eurodiputat, ho sabies això? Sí, el Ramon Tremosa, que és fill de Sant Boi, per tant, doncs, bueno, ja tenim un contacte, això és important també, doncs, a Sant Boi tenim un eurodiputat, a més dels importants, dels que es mou, que ens representa tot el país, però que doncs, ve de Sant Boi i això doncs, també ens honora. Doncs moltes gràcies, Jaume, i aquí finalitza la nostra entrevista.